Hola, bon dia. Anem a veure com fer que els números d'una taula del LibreOffice Calc tinguin unitats. Vale? O sigui, que aparegui al costat del número, doncs, si són anys, dies o el que sigui, i que a l'hora de fer càlculs segueixi constant com a números. Vale? O sigui, seria molt fàcil d'escriure-ho com a text. 4 anys, 24 dies, però jo vull que a l'hora de fer càlculs conti 4, 24 i que no li doni problemes pensant aquest text. I això ho farem per aquí, o sigui, per exemple. En aquesta taula dels meus animalons tinc la quantitat de potes en aquesta columna, doncs selecciono tota la columna, botó dret, format cel·les. Com sempre, crec que també està per aquí dalt, però jo crec que el més fàcil és per aquí, format de les cel·les. Aquí tinc moltes pestanyes amb moltes coses que puc fer i m'interessa números, format a cel·les, números, i aquí hi ha molts formats de número predefinit. Bueno, molts, bastants. Sobretot monedes, hi ha moltes monedes, moltes coses que puc fer. Però jo ara me'n vaig a número, o definit per l'usuari, aquest és el d'abans, ja me'l puc eliminar aquest. Vale. Ara definit per l'usuari no en tindreu cap al principi, però jo parteixo del número, agafo el número i aquí on posa estàndard esborro i poso el símbol aquest, el coixinet, sostingut, hashtag, alfombrilla, ja he sentit dir de tot aquest símbol, però dos línies verticals, 2 línies d'això. Està en el 3, al GR, i número 3 apareix aquest símbol. Apreto un espai, en català correcte, entre el número i les unitats posem espai, si no el voleu posar o us demanen que no el poseu, no el poseu. Però poso això i aquí escric la unitat, en aquest cas, potes. P-O-T-E-S. Apreto aquest, clic, i no ho he fet bé. La unitat té que estar entre cometes. Típic error, Ara, entre cometes, afegeix, i ara, veieu que apareix aquí? Doncs hi està seleccionat, li dono cada acord, mireu que bé. I al cel·les no hi ha res, si aquest conill té 4 potes, apunto 4, i ell escriu potes. El Batman és un poni, té 4 potes, aquest també, quan jo escric el número ja li poso la unitat. Així de fàcil. Anem a fer el mateix amb l'edat. Selecciono tota la filera, botó dret, format a cel·les, se'n recorda de la pestanya on estava abans, la pestanya números, però si estigués en qualsevol altra, apreto pestanya números, número, aquí en lloc d'estàndard poso el sostingut i entre cometes escric el que vull, en aquest cas anys. D'acord, ja està. Em molaria que si fos un poder dir que fos any, però això seria una feina més sofisticada que no. Que ara, si es pot fer, no, se'n va dels objectius d'aquest curs. Amb això estem per avui. Ens veiem fins ara.